Skoda Jorro Import. Vehículos eléctricos. Modelos Enyaq y Enyaq Coupé. Nueva gama de vehículos SUV, Kamiq, Karoq y Kodiaq. Turismos Fabia, Scala, Octavia y Superb. Skoda al completo. Más de 120 vehículos de ocasión con garantía Daswell Auto. Chapa, pintura y mecánica multimarca. Atendemos todas las compañías de seguro. Skoda Jorro Import. Frente Dulcesol. Skoda Jorro Import patrocina el Magazine Diari de Telesafor. Aquestes imatges es tornaran a repetir el pròxim dia 21 de juliol a partir de les 8 de la vesprada. És l'entrada cristiana del bàndol cristià de les festes de moros i cristians de la localitat d'Oliva. I ho tornaran a veure en directe en Telesafor. Avui dediquem el programa, este magazín, a parlar dels càrrecs de les festes de moros i cristians d'Oliva. Hola, què tal? Molt bona vesprada. Ja han vist moros i cristians d'Oliva. Ja estan al caure. En el penúltim cap de setmana del mes de juliol tornarem a disfrutar i, sobretot, els moros i cristians tornaran a disfrutar de molts dies de festa. Però nosaltres, ja saben, estarem allà en directe, ho acabo de dir, el divendres 21 de juliol i dissabte 22, amb les entrades cristiana i mora, respectivament. A les 8, la cristiana, i a les 7, la mora. Anem per parts. Avui anem a entrevistar els càrrecs dels dos bàndols i també present està el president de la Federació de Moros i Cristians d'Oliva i ja el president, Òscar Prieto. Molt bona vesprada. Bona vesprada. Ja s'acosta, que pront passa un any, no? Sí, sí, passa molt pront un any. De fet, acabem de preparar les festes 2022 i ja estàvem pensant en les festes de 2023. I en arribar el mig any, quasi que no ens donen compte i ja estem en festes. Així és. Bueno, va ser de febrer quan es va fer el nomenament dels càrrecs, no? Exacte, el primer cap de setmana de febrer, el primer dissabte de febrer, fem un acte en honor als càrrecs, que és el seu nomenament, i el segon fem el concurs del putxero, el mig any. Doncs anem a conèixer els primers càrrecs d'aquest bàndol, Cristià, per anar per ordre cronològic. El capità. Ells pertanyen a la fila Pirates que ostenta aquesta capitania, els Pirates d'Oliva, Enric Orquín. Capità, molt bona vesprada. Molt bona vesprada. I molt ben acompanyat. Tu queda en família. El fill és l'ambaixador, Pablo. Mai millor dit, des de luego. I aquest és ben acompanyat, no? Bueno, Pablo Orquín, molt bona vesprada. Bona vesprada. L'ambaixador del bàndol cristià, perquè, Enrique, sol fer-se per a quedar, si no en família, que quede tot en casa, no? Que hi ha una relació especial sempre en els capitans i els ambaixadors. Sí, sempre n'hi ha molt bona relació entre capità i ambaixador. No té per què produir-se el fet que n'hi hagi un vincul familiar, però en aquest cas, així ho vam decidir, i espitjat quasi pràcticament per el meu fill, per Pablo, ens vam llançar a aquesta aventura. Suposo que és tot un honor, no és la primera capitania que ostenta la fila Pirates. Bueno, tu tens 32 anys. 32 anys. Jo suposo, Pablo, que en ta casa Pirates ha marcat tota la vida gràcies a ton pare des de menudet, no? Sí, efectivament. Has viscut l'esperit pirata. Des de naixement, que ja mon pare m'espentava en el carro per baixar-lo i gorri, i sempre ha sigut part de la família i és un event ineludible. Com afronteu la capitania? A banda de com a capità i ambaixador, ho teniu ja tot preparat, tot lligat, ben lligat, això no està acabat fins a última hora. Parlem del boato de la capitania. Tu saps que sempre n'hi ha flecos i cosetes
d'última hora i sí, imprevistos inclús, podríem dir. Però sí, tot el que pugui ser fer referència al Boato està pràcticament lligat, contratat i a més pues, molt preparat per a que siga un Boato acorde a lo que són les festes de moros i cristians de la nostra localitat. Jo no sé, del Boato no podem dir res encara. Bueno, del Boato podem avançar alguna cosa, podem dir algunes cosetes. Com per exemple que és un Boato basat en la història de Carròs, con lo qual estem parlant del segle XIII. Crec que va ser un Boato diferent, innovador. I a més fa referència a un fet històric fidel, o sigui, real, sí, i conseqüentment anem a escenificar, a intentar escenificar el pas de Carròs i la importància que ha tingut Carròs en la nostra població. Comentàvem, Òscar, que arranca a les 8, no? El divendres 21 de juliol, a les 8 arranca la entrada cristiana. Correcte, i la durada ve a ser, més o menys, no me recordo jo d'un any per a l'altre, són dues hores i mitja? Dues hores i mitja, tres hores, depenent també un poc de l'any, del Boato que puga traure la capitania, però normalment estem al voltant de les tres hores, més o menys tres hores, sí. Sí. Bueno, des de l'última vegada que vam parlar l'any passat, o que vos vam veure en aquestes entrades que estem ara, com han anat desenvolupant-se aquest mig any moro, el concurs de putxeros, és a dir, teniu ahir activitats puntuals més allà de la setmana o dels dies forts de la festa de moros i cristians. Sí, sí, bueno, vull dir, activitats... No pareu. No parem mai. De fet, quan no tenim activitats que estan instaurades en un reglament o que organitza pròpiament la federació, les filaes, tenim la sort avui en dia de que en Oliva pues, cada fila dins de les seues càbiles o cubits, dins de les seues seus festeres, té moltíssima activitat. De fet, des de ja el cap de setmana que ve, fins al pròxim cap de setmana, fins a que arriben festes, ja tots els caps de setmana, totes les filades ja tenen un dia o un altre alguna activitat preparada. Ah. Per tant, tenim la sort de que a banda de l'anomenament de càrrecs, com estàvem parlant abans, o el mig any, sí, de tindre una festa molt viva. Entre capità i ambaixador, jo voldria que aquests dos parlem de la fila Pirates. Estem parlant d'una fila de les més veteranes, fundada, no sé si va ser en els anys 50, crec que va ser, després refundada en els anys 70, no? Crec que parla de memòria, sí, però la fila Pirates, a banda d'una de les veteranes, és molta fila, és molt pirata i és una gran família. És una fila que jo diria que es caracteritza fonamentalment per el vincul familiar que n'hi ha. Ahir van a començar una colla d'amics i aquesta colla d'amics ha vingut continuant en fills, en nets, inclús ara en revesnets, que ja són, que avui són xiquets, però que formen part de la fila. Con lo qual, el cas del meu fill, per exemple, ell ha nascut en la fila, ha crescut en la fila i continuarà en la fila, perquè ho han mamat des de xicotet. Ha sigut una festa que està fortament arrelada dins de casa nostra, sí, i, conseqüentment, tota la família viu en intensitat precisament este any, que és per a nosaltres un any molt emocionant, però també amb molta responsabilitat. Enguany, de fet, hem fet el 72 aniversari. 72 aniversari? Sí, ens pilla justetet en la capitania. I d'ací uns anys tindrem el 75 aniversari, que és... Ara estem molt centrats en la capitania, però estic segur que algo també... Sí, ja també està, ja està bé en ser, o sigui, quan acabe ese 22 de, bueno, 21 de juliol, bueno, pues deixem el 22 o el diumenge 23 també per a que sí, acabeu de disfrutar de la festa, però arribar al 24 i ja es comenceu a posar el sí, cap en el 75 aniversari. Sí, ahir ja es pot dir que ja està o has començat a hornejar-se un poc quin tipus d'esdeveniment es pot preparar per a una celebració tan sumament característica com el 75 aniversari de la fila Pirates. Bueno, i a més, ja està a punt de celebrar-se ese enginy fester que caracteritza a la fila Pirates, allò de la festa, cultura, patrimoni, perquè esteu en un barri que té identitat pròpia, el barri històric, el centre històric de Teniu, l'enginy del sucre allí al costat. Correcte. És a dir,
que anem a fer també aquest concurs de l'arrencada, exhibició d'esquadres, també és un moment especial, no?, per als pirates. És un moment especial i molt singular i molt propi, però a més és un moment molt ric també i de molta unió i confraternitat entre totes les filaes d'Oliva i de fora d'Oliva. Ah. És un segon encontre, una segona trobada, per així a dir-ho, i està preparant-se amb moltíssima il·lusió i a més en presència de moltes esquadres i filaes de fora, d'Ontinyent, d'Alcoi, de Cocentaina, sí, de Dénia, d'Oliva, de Bellreguard, en fi, és molt plural i molt divers. I con lo qual és molt atractiu. A mi és un acte que ja quan es va fer la primera vegada em va encantar, perquè ves distintes formes d'interpretar el que és la música a través de les arrancades, no? Sí. I entonces això és d'una riquea grandiosa. Ah. Bueno, jo crec, no sé, heu fet cap d'esquadra, heu exercit com a tal alguna vegada, algú dels dos? Ell. Jo sóc cap d'esquadra. Eres de la cap d'esquadra. Sí. La teua esquadra és, el nom? La meva esquadra és Venturis. I jo el que sé pedir quan veiem els directes de les entrades, i jo suposo que això coincideix amb mi, que no qualsevol serveix per a ser cap d'esquadra, té que ser una actitud molt, molt específica, molt especial, però bueno, a tu tis, no? Portes en les, en, sí, en les venes. Tenaix, també és molt important tindre pues, la marxa ben assajada, saber-te-la un poc d'alto baix, per tu, en els teus moviments i la teva manera d'expressar aquesta marxa que estàs sentint, pues, transmitir-li-ho al públic i arrencar aquest aplaudiment per a... Sí. Que també és el que fa atractiu a la nostra festa. Així és. Però un bon cap d'esquadra mai ha d'oblidar-se de l'esquadra que té darrere, perquè al final és una manera de dirigir aquesta esquadra, que vagi sempre recta, que no vagi, que vagin al pas, que estiguen ben guapos i ben templats. Sí, bueno, que vagi sempre recta, fins i tot quan gira, des de l'avinguda de l'Oigorri al passeig, que estem ahí nosaltres sent testics de primera fila, més veritat, Òscar, quan estem fent la famosa curva de l'Oigorri. Aquest gir, clar, som testics de que la recta no es desfà en cap moment. No, no, no. Això és complicat. Això és molt difícil. Jo no tinc les capacitats que té Pablo per a fer de cap d'esquadra, això em vaig a per davant, però sí que és de veres que es nota molt. I la gent que ix en les entrades pues, també es nota que li posa passió, tot i no ser cap d'esquadra, li xira la seva esquadra, no? Perquè tenen un sentiment molt propi. No? Dins de cada fila, pertanyer a una esquadra pues, també és molt important. Bueno, anem a passar a conèixer ara els vostres contrincants de festa, el capità i l'ambaixador Moro, però abans no voldria jo deixar de nomenar Arnau Pérez Gisbert, que precisament és de la vostra fila sí. I serà, és el primer càrrec que es va presentar en aquest acte de nomenament en febrer i és l'abanderat de la federació, no? Exacte, correcte. El càrrec, jo crec que un dels càrrecs més importants, tot i que anys enrere no se li dona la importància, no? Que crec que es mereixia aquest càrrec, al final és l'abanderat, és qui obri les entrades, tant l'entrada cristiana com la mora, tot i ser pirata, perquè al final és el símbol d'unió entre totes les festes. Així és. Doncs bé, Enrique, Pablo, moltes gràcies per la visita. Això no ha fet més que començar. Ja ho crec. Ens veurem allà en directe, bueno, nosaltres vos veurem a vosaltres més en directe, ese divendres 21 a partir de les 8 de la vesprada i quan ens comencem a sentir els trons, volem dir, ja estan així, de si no res, ja baixaran l'Oigorri. Exacte. Molt bé. Una forta abraçada. Bona festa. Igualment. No te'n vagis, Òscar, perquè anem a rebre els capità i ambaixador del bàndol moro, de les festes de Moros i Cristians d'Oliva. Moments que hem viscut en directe a partir de les 7:30, així, ahí està Joan Mata, com a cap d'esquadra. La veritat és que fantàstic, no? Fantàstica entrada, Joan. L'entrada immillorable. Ha sigut una entrada, tant la d'avui com la d'ahir, en la que ha tingut un significat molt especial per a tots els festers. La primera ha significat que hem sigut capaços de superar totes les dificultats, tornar a posar la festa al carrer. I amb més força. I amb més força, perquè tot aquest temps ha servit per a repensar-nos, saber d'on venim i buscar cap on anem.
Acabem de veure algunes imatges d'aquesta entrada del bàndol moro de les festes de moros i cristians d'Oliva. Vaig a dir dues frases textuals, entrecomillades. Junts disfrutarem aquestes grans festes i capitanies, intentarem que Oliva se senta feliç i desvanida. Una altra frase, vos farem sentir orgullosos, sé que sense vosaltres això no podria ser realitat i no us defraudarem. Són paraules que han realitzat, han pronunciat el capità i l'ambaixador del bàndol moro que ja els presenta. Jesús Camarena és el capità moro d'enguany. Jesús, què tal? Hola, què tal? Molt bona vesprada, gràcies per acompanyar-nos. I on va el capità també està l'ambaixador. I en aquest cas, Pasqual Mollà. Pasqual, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, Mudejas, de cap a peus, no? De la fila, Mudejas. Bueno, agraïm. Continuar nosaltres, Òscar Prieto, president de la Federació de Moros i Cristians d'Oliva. Òscar, està en bones mans la capitania mora també amb els Mudejas? Sí. Abans parlàvem de que la fila Pirates era una fila històrica en el poble. Sí. La fila Mudejas també. És una fila que té molta tradició i gent, la veritat, és com molt autèntica i molt bona dins de casa, dins de la fila. Bueno, recordem, és el torn rotatiu, no? El de tema de les capitanies va rodant, com cau d'any rere any? Pues, tenim, segons van desfilant, no? Claro, tenim un cicle ja establert. Sí. Val? Que bueno, en cas d'incorporar-se una fila nova, pues, s'alternaria aquest cicle sempre i quan arribaràs al final. És a dir, ja teníem, érem 6 i 6, ara som 6 i 5, val? Aleshores canviem el cicle de les capitanies. Però ja està establert darrere de qui va cada any aquesta fila. Que sí, sí. La primera fila que vegam en guany desfilar en les entrades és la que passarà a la capitania, exacte, el pròxim 2024. Correcte. Així és. Bueno, Jesús Camarena, Mudejar, ¿Mudejar de tota la vida o quan el vas incorporar a la fila? Els meus inicis van ser en Berroart, que jo soc de Berroart. Ajá. I vaig començar de cristià, sí. Que és curiós. Em vaig casar amb la meva dona i vaig anar a viure a Oliva. I a partir d'ahir vaig conèixer a Pasqual i un grup d'amics que em van impulsar a pertenir a la filada. A la fila de Mudejars. Mudejars. O sea, que Pasqual té part de culpa de que estigués ara tota, en la fila de Mudejars. Tota la culpa. Alguna, poqueta. No, però gent de fa molt d'any. No t'arrepentixes, no? No, tot el contrari. És una bona fila. És una gran família. No, és una gran família que, a més, em van rebre per ser de fora d'una manera molt, molt oberta, sense ningun tipus de dir, com és de fora, pues no li fem... No, tot el contrari. Jo entrava un poquet de por, entraven ells, clar, que són els que coneixia, sí. I inclús el vas fer tots enseguida. Enseguida. Bueno, es diu que ves de Berreguard, en Berreguard també hi ha una tradició de moros cristians, hem fet algun directe també de la fantàstica llarga, entrada que, sí, sí, que fan. Pasqual, des de quan en els Mudejars? Pues el Mudejars pues farà des del 2008. Des del 2008. Ja farà, o sea, que ja anys. Portes, són 12 mestres, 15 anys més o menys, però va ser per tradició familiar, no? No. Jo vaig començar bueno, era en el Creuat, però vaig començar teòricament en el Jaume I, també Jaume cristià. I. També de cristià s'enamorà, ho ha acabat en el bàndol moro. Els amics i tots coneguts eren Mudejar, i antes d'apuntar-me pues, ja anava pues, a lo que era el Puchero, sí. I totes les coses que feien, i al final pues, vaig decidir... I vaig apuntar. Tanto el va cantar o la fuente, que ahí al final está. Es queda ahí la font. Bueno, els vostres contrincants cristians m'han dit alguna coseta del boato de la capitania. Jo no sé, Jesús i Pasqual, si vosaltres podeu avançar alguna cosa del que veurem, perquè ho veurem en directe també. El vostre dia és el dissabte 22 de juliol a partir de les 7 de la vesprada. Peques moros, si ho feu... amb tranquil·litat, no? Que va, no. L'entrada d'una més que és cristians. Però bueno, no seré jo qui diga res. Boato, de la capitania, què podem dir? Pasqual. Podem dir alguna cosa? Boato, pues... Sense estirar massa, perquè sé que és... No. Si ho guardeu... A veure, nosaltres ho guardem i el boato, pues sí, pues, ixen totes les filades, o sea, que ixen quasi tots els components de la nostra fila. I el boato, pues... Ja eixirà. Punto suspensivo. Que ho vulgui saber, que vaig a Oliva, que per cert, o que estiga en directe en Telesafor. Al dir ara, que vulgui saber o que vaig a Oliva, Òscar, dona gust veure els carrers d'Oliva, ese divendres, ese dissabte,
però ja des dies abans, prèviament també, però sobretot en les dues entrades es posa a tope, hasta dalt, però sempre veiem en les imatges en Telesafor que cada vegada se supera. Cada vegada més, i també és cert que anys enrere teníem un problema en certes zones de l'entrada, com podia ser la carretera, que és molt ampla, quedava molt, pues un poquet més geladeta, no? Però portem uns anys que és impactant i emocionant inclús recordar-ho. O sigui, veure tant que el poble i que la comarca sencera i gent de fora... I més d'allà. Clar, mos té com a referents i ve a gaudir de les nostres festes i a veure què estem exposant en cada entrada, pues, que és un motiu d'orgull. I a més, crec que no té comparació en cap altra mobilització de gent en el poble. Sobretot, sí. Per descomptat, el dia de les entrades, no? Sí. Evidentment, estan convidats a vindre al desembarcament, a vindre a la Reconquesta, al Puchero, al dia de la presentació de càrrecs, que és en el passeig, és un acte molt emotiu i obert, que és quan el dia 15. Quan està previst? El dia 15? El dia 15 de juliol, a les 10. Ah. I estan convidats a tot, no? Però la gent ja té com a referents, com a punt referent de les nostres festes, les nostres entrades. I la veritat és que dona gust veure com la gent participa des de la part del públic, no? La fila, sí, que diem d'esmirons nosaltres, dins de la festa. Sí, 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 dona gust i que creixca molt més, aquesta fila. Sí, sí. Així és. Bueno, ja vos han dit els anteriors, no sé si heu parlat en algun company, perquè no és la primera capitania que ostenteu, no? No. I en portareu més de dos, suposo, més de... No sé quantes, però unes quantes ja hi ha experiència. Almenys quatre. Almenys quatre. Heu parlat en alguns capitans o ambaixadors que us han precedit? Com sempre se sap, nosaltres som, en aquest cas, novatos en aquest tema, tant Pasqual com jo com a càrrecs principals. Sí, sí, clar. I clar, ens hem d'apoyar sempre en la gent que ha sigut i sap i ha viscut la festa dins dels càrrecs, que és totalment diferent. De fora apareix sembla una cosa, però de dins, quan estàs dins, dius, és molt bonic i molt treballat. És molt més de que... Molt més la feina que fa la federació, que la gent de fora potser no sap apreciar-la fins que la viu directament. Diguem, han de filar és quan són capitania l'esforç que fan, tant econòmic com personal. Sí. Parla de la meva filada i Pasqual suposo que estarà... Igual diu que no està d'acord amb tu. No, igual, és broma, igual. És broma. però ja es veu en aquest moment, perquè a nosaltres ens agrada sempre mirar com ve el directe, quan ve el capità i l'ambassador, ahí dalt, com un déu, no? De mirar-li la cara, esperant, se li soltarà una llagrimeta, són moments emotius. Sí. S'imagineu com puga ser aquest moment que anireu per dalt de tot el món veient en aquesta vista i la gent que s'alça al vostre pas, s'imagineu com puga ser aquest moment? Home, de moment no te l'imagines, però arribar a aquest dia i veure tota la gent que s'alça i t'aplaudís, pues, no saps, això té que ser una alegria. Té que ser una alegria. Té por a les... A les perilles. Les perilles de llum, no de la barba, perquè la que té ell és bona perilla. La de les llums té por. O sea, que la carrossa té perilles. No, la carrossa... no. Les de Leogorri. Ah, vale, vale. Les que penses. Bueno, però espereu, que això la federació mos dirà si està controlat. El tema de tropeçar en perilles o en faroles, sí, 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 o... Està controlat. Però si de cas té seguro de vida... Clar. Tenen la mesura, màxima. La fe la dona, sí, sí. La fe la dona. I no pot superar 4,50. Si se passen ja és cosa d'ells. Ah, pues ja passa. Ah, 4,50 és el... Això va en sèrio? Sí, sí. És 4 metres i mig l'alçada... concreta. Però de... no les nostres llums només, vull dir, pots trobar-te cables del carrer a 4,50. És la mesura, sí, sí, mínima permesa per a tindre un obstacle que creu de vorera a vorera. Sí, sí, sí. Però bueno, està tot controlat, per això es treballa de valent. Si tingueu que triar un moment de el desembarcament, els Puxeros, no sé, l'entrada informal o l'entrada com de humana, com aquell que diu, podríeu triar algun dels moments? Pues no sabria dir-te. Difícil triar, no? Perquè és tot. Mm. Estar ahí i estar en tot. Ah, i... Som molt motius des de la presentació de càrrecs, que és la primera vegada que així com a tal i ens, sí, presenten a tots, hasta la Reconquesta. Són tots moments
especials, especials, molt treballats, sí, i bonics, molt bonics. Mm. El Tatge ja el teniu clar? Estem en ells. Està ultimant-se encara, està allí. Fins a l'últim moment. Sí. Una cosa, és habitual que quan s'acosta la festa de... Ja vos ho dic, als tres, quan s'acosta la festa... bueno, sí, qui guanya és Pasqual. Estic parlant de la barba. Ah. És habitual que conforme s'acosta la festa de morts i cristians, es comences a veure, primer, a uno que no porta barba, que porta barba de quatre dies, després veus que va creixent i després ja la cosa ja se'n va de mare. És habitual, no? Forma part de la vestimenta, no? De com a bon moro que sou. Sí, sí, sí. Va part. Però anirà més, Pasqual? No, ja m'arriba a ser ella. Es queda ahí. Ahí arriba. No anirà. També a la Fira de Mudelles n'hi ha una tradició, que és, i sobretot Pasqual, que és el cicampeador, per contar-ho ell, de que es pinten les barbes. Conta-ho tu, Pasqual. Ah. Pintar les barbes. Va de roig, però això són els filaes i tot això. Hi ha molta gent. De roig. De roig, de verd. Ah, es canvia cada tradició. Enguany, quin és el color? Teòricament seria roig. Sí. Seria roig. Bueno, pues estarem ahí ben pendents i el que diem, el dissabte 22 de juliol, eixirem de dubtes a partir de les 7 de la vesprada. Òscar, com a president de la federació, com diem a la gent, que vagi a Oliva, que vagi pronte, que aparque a on puga i que disfrute. I si no, que ho vega en directe en Telesafor, no? Correcte. Vaig a per davant, que molt content de que tornem a repetir el tàndem de festes i Telesafor. Molt contents de que pugueu fer arribar a la festa la gent que no pot per qualsevol cosa. I jo convido la gent a tots els actes. Evidentment, com a punt de referència, tenim, com hem parlat abans, les entrades. És un dia espectacular. Ve moltíssima gent i sí que han d'anar abans per a poder deixar el cotxe o per a poder trobar lloc en les cadires, sí, de l'entrada i que puguem veure-ho bé, però també a la Reconquesta, que és el diumenge 23, també a la nit del divendres al dissabte, que és el desembarcament, que és un acte espectacular, i a la presentació de càrrecs, que és el dia 15. La nit del Puigero és la nit del dijous? Sí. Exacte, la nit del Puigero, efectivament. Que no falten. Exacte, que no falten, que vagin a sopar a les Càbiles, que facin casa d'ells les nostres seus festeres. Si a nosaltres ens caracteritzem per ser una festa de carrer. Sí. I tot el que, i molt oberta, aleshores tot el que vinga trobarà les portes obertes de qualsevol seu festera i serà molt ben rebut. És a dir, les Càbiles o Cubils, com vulguem dir, estan les portes obertes, la vostra, la primera, no? Sí. Sempre. Perfecte. La nostra, la dels Pirates, totes. Tots, ahí està. Bueno, i dic, parlem de la nit del Puigero, però podríem començar ja a dir-li la nit del Puigero i de la Casalla. Perquè va una cosa va amb l'altra, no? Això no lleva, no lleva a ningú. I benvinguda siga aquesta combinació. Correcte. Jo crec que al final la festa és un tàndem molt bo també de festa i cultura, però la festa ha d'estar present i és el dia de festa per autonomàcia. Jo crec que el caos no es pot reglamentar i s'ha d'estimar el caos d'aquest dia, perquè al final és quan la gent la fa sentir part de la teua família. Tot el món anem, deixem l'esquila de la banda i anem en la samarreta del dia del Puigero. Per tant, tot el que ve a sopar aquest dia és un component més de la fila. Clar. Uno més. Doncs bé, pues, Jesús, Pasqual, Òscar, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos per aquesta visita ja tradicional quan s'acosta al mes de juliol a aquesta festa de moros i cristians d'Oliva. I bueno, veiem que més que merescut aquest premi que vos varen donar en aquesta casa, un dels premis Grupo Radio Gandia, en una de les categories coincidint en aquest aniversari, en aquest treball de caràcter sociològic i també històric, no? Que continua. Moltes gràcies. A vosaltres. Ens veiem en les festes de Mosses Cristians d'Oliva. Segur. Fins la pròxima. Ahí estem. Posem ja el punt i final. Recorden, 21 i 22 de juliol, divendres i dissabte, respectivament, entrada cristiana a partir de les 8 i entrada mora a partir de les 7. Si poden, vagin a Oliva a disfrutar-ho ahí, cara a cara. Però si no, així, en Telesafor, estarem en rigorós directe gràcies a comentaristes professionals en la matèria. Gràcies per estar ahí i els esperem en el pròxim programa.
Skoda Jorro Import. Vehículos eléctricos. Modelos Enyaq y Enyaq Coupé. Nueva gama de vehículos SUV, Kamiq, Karoq y Kodiaq. Turismos Fabia, Scala, Octavia y Superb. Skoda al completo. Más de 120 vehículos de ocasión con garantía Daswell Auto. Chapa, pintura y mecánica multimarca. Atendemos todas las compañías de seguro. Skoda Jorro Import. Frente a Dulcesol. Skoda Jorro Import ha patrocinado el Magazine Diari de Telesafor.